estava adreçat a federats, no federats, joves I dones. I també hi podien participar altres nens del barri que no estan iniciats en aquest esport. Aquest torneig es va caracteritzar per l'àmplia participació femenina. Bueno, sí, el torneig aquest esperem, o sigui, primer esperem la gent, quines apunten, quantes apunten, de quina categoria, de quina edat, o sigui, homes I dones. Llavors, un cop tinc això, jo ja vaig separant per categories per començar a jugar. Llavors, automàticament, un cop s'han començat per grups, es passa a l'última fase, que és eliminatòria de semifinals, quarts, semifinals I final. Aquí, en aquest moment, hi ha una categoria no federats d'homes, que hi han jugant 11, I després hi ha de noies, que en tinc apuntades 16, de noies no federades, I nois 11 no federats. Això és una banda. Després hi ha la banda aquesta d'aquí, que on juguen els federats, que normalment els federats, llevat de dos jugadors que venen de Sant Celoni I un que ve de Llinars, tots els altres són de Cardedeu. Aquest acte esportiu està inclòs dins de la festa major del barri de l'Estàlvi. En acabar el matí, es va fer l'entrega de premis als guanyadors de cada categoria.